Bé, i avui volem felicitar a la Benedicta Buixader Solà. Ella va néixer a Porreig i no fa gaire, només fa 100 anys. 100 anys que els podem veure aquí, en aquest ram de flors. Un ram de flors que, a més, no només hi ha un ram de flors aquí, també hi ha una medalla. Aquesta medalla que potser ja la té la família guardada, no? Sí. La teva família guardada. Bé, avui doncs el que volem és parlar amb la Benedicta. Parlar amb la Benedicta Buixader és parlar amb una dona que quan la veiem, sempre la veiem caminar. I caminava, i caminava, i caminava, i caminava. Després la vam veure ballar, però això ja era era una mica abans. Però sempre ha estat una persona que ha estat vinculada amb entitats. Sí. Sempre has estat amb entitats. Escolteu, per què no li demanem a ella que ens expliqui una mica què? L'any passat vaig plegar a tots, que llavors ja no estava tan bé. Però sempre havia ajudat en puestos, I sí, m'agradaven. Parlem una mica, doncs... Mira molt. Benedicta, parlem una mica de la infantesa. Parlem una mica de 100 anys. Parlem de 100 anys. T'imaginaves arribar a aquesta edat amb tal com estàs? No em puc queixar per la salut, perquè salut n'he tingut. Però vaig caure i em vaig trencar el fèmur i ara has perdut tota la força. Però fins ara havia estat molt bé, i ara també, perquè ara m'ha marxat tot el mal. Primer em feia un tros de la cama de mal i vaig pensar això ja et podrà quedar per sempre, però no, ha marxat tot. Només perquè no tens força. Només perquè no tens força. I és que... La força ja no val res. Diu, i és que si no tens força ja no val res. Anem a parlar... No torna, Vamos, no em tornen a mi. No torna. Benedicta, anem a parlar de la joventut. Anem a parlar també de la infantesa. Clar, hem d'anar una mica enrere, Quan parlem de la infantesa, sí. Com la vas viure tu? On vas néixer? Jo? On vas néixer? A Porreig, allà al costat del quartel, allà on viu el Llimós, allà vaig néixer. Allà vas néixer? Allà vaig passar la infantesa. Perquè no et treien del puesto i no sabia res. Perquè ara sento gent del poble que expliquen coses i jo no en sé res, perquè quan m'hi pujava sempre allà baix a l'estació. Però bé, clar, estaves a l'estació i l'estació és allà on parava el tren, no? Vaig anar a col·legi, primer amb les monges a Cal Pons, i després, quan va venir la guerra, vaig anar aquí al Mata, al Fred Mata, que em va agradar molt, que vaig ser molt amb el Badia. Amb el Badia, amb el mestre Badia. Sí, és com que et feia entrar molt les coses, Però era molt sèrio, Això sí. Bé, però això ja és important, no? Perquè, sí. Tu vas aprendre també a fer poesia amb el Badia? Mare? Amb el Badia vas aprendre a fer poesia? Sí, bueno, vaig fer poesies. Com van començar a fer llibre fins l'any passat que vaig plegar. Déu-n'hi-do. Pensaments i paraules per una banda, amb la Maria Casamartina, quan es va començar, Però bé, tu has estat una persona molt activa. Què feies de joveneta? De joveneta? Ai, mira, vaig anar a treballar als 15 anys. Cal cases. I llavors, com que deien que pagaven molt poc, em vaig anar al Guixeró. I del Guixeró vaig anar també a Navàs amb una confecció. I vaig treballar 7 anys. I després me'n vaig tornar a les Gasses. Fins al final. Fins al final. A quina edat et vas jubilar? Mare? A quina edat et vas plegar de la fàbrica? 65. 65, o sigui, va ser... d'aquells que et jubiles... I va anar un allà on pagava a dir que jo no volia el retiro. I vaig quedar ben parada.
Sí, però llavors jo tractava amb un advocat de Navàs i llavors hi va anar ell perquè, escolta, jo no hi havia mai ningú que no volgués el retiro. Benedicta, parlem una mica de la teva joventut. Com va ser la teva joventut? Mira, bé, però em vaig posar a festejar molt aviat, als 16 anys. Als 16 anys? Carai. I als 22 em vaig casar. I als 22 et vas casar? Sí. Déu-n'hi-do, eh? No és com ara, eh? Que no. No. Però no, a ballar sempre, això sí. A ballar sempre. Parla'ns de quins grups hi havia en aquell moment. Qui? Quins grups? Grups musicals? Quines orquestes? No sé. Amb quines orquestes anaves a ballar? A ballar Vallrodó. Sí. Amb quines orquestres? A Cal Simón vam ballar molt temps. A Cal Simón? Sí. Ja sabia, aquell que feien ball cada festa. I a l'estació, a l'estiu, feien ball també, amb un piano de maneta. I sortíem tota la gent del barri, s'ho passàvem bé al vespre. Anàveu a Cal Simón i després a passejar. Sí, i cap a casa. I al dematí missa. Perquè el meu pare era molt recte, eh? Sí. Mira, si anava allà a l'estació a jugar, bueno, allà un quartel, anàvem al quartel, que darrere hi havia les quadres. Sí, dels cavalls. I sempre anàvem allà a jugar. És que ens reuníem tot el jovent d'allà del barri i tots cap allà a ballar. I tots cap allà a ballar. I allà, doncs bé, hi havia el tren que parava allà. Sí, eh? Sí. Saps què fèiem a vegades? Pujàvem el tren allà a l'estació i baixàvem fins aquí a la Palladera. Vaja. I vigilàvem que no ens atrapés aquell home. I eren tremendes, també, ja. Bueno, això estem parlant de quina edat? Sí. De quina edat parlem? De quina edat parlem? Oh, de jove, jove. Jove, jove. Perquè tu vas començar a treballar a quina edat? Treballar als 14. Als 14 anys. Molt bé. I, com dèiem, el col·legi va ser... El col·legi... I la guerra? Com va anar la guerra? Mare? Com va anar la guerra? Malament. Vam passar gana, tu. Sí? Ah. Deien que als pobles no es passava tanta gana. La reacció que donaven no n'hi havia per res. I el meu pare, poder va morir d'això, perquè sempre deia que a mi em tornaria tísica perquè no em podia donar aliment. I que el meu germà no el volia tornar de la guerra. I ho va endevinar. El meu germà va estar 15 dies. Quan es va acabar la guerra, tornar, i el meu pare ja era mort. Jo, gràcies a Déu, no me'n vaig tornar de tísica. Però sempre tenia aquesta angúnia, el meu pare. I em fa l'efecte que això el va matar. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Bé, i acaba la guerra i, bé, tornem a la normalitat una mica, no? Sí, sí. Com la vas veure? Com la vas viure, aquest retorn cap a la postguerra? Mira, la guerra ja dic que no en torni cap, eh? Perquè de gana vam passar. El meu pare tot el dia corre per aquestes cases de pagès i li venien res. Escolta, i no. Déu-n'hi-do. Bé, deixem les coses potser una mica dolentes i anem a parlar de coses bones. Quins van ser els moments més bons que has tingut a la vida? Mira, jo, no, dolent, això, de passar gana, però del demés, contenta. De més contenta. I quan treballava, anava a fer pantalons a la tarda que el sastre Marcelino. Vaig anar molts anys. Després hi vaig anar amb el Melitó en Planes, també a fer pantalons. Vull dir que ja... O sigui que Déu-n'hi-do, eh? Has treballat molt. Però jo estava contenta, perquè el que em donaven dels pantalons a casa meva ja m'ho deixaven quedar.
Jo contenta. Home, esclar, perquè això era... Eh? Sí. Això abans els pares eren els que guardaven els diners, eh? El meu pare molt, eh? Molt sèrio. Benedicta, parlem de la joventut, sí. Eh? Què hi havia llavors aquí a Porreig? Què recordes? Què hi havia? Hi havia cine, hi havia ball, què hi havia? Sí, anàvem, ja dic, anàvem molt al ball i a passejar-nos-hi també, a vegades. Anàvem a una colla i ens passejàvem. I cap al Font del Lledó també pujàveu? Saps què fèiem moltes vegades? Veníem aquí, que llavors hi havia monges, hi havia un gronxador a gronxar-nos-hi. I llavors, a les 6, feien una oració i ens quedàvem allò i llavors cap a casa. Ja havíem passat el diumenge. I havíeu passat el diumenge i contents, eh? Sí. I contents. I contents. I contents. I això, esclar, estem parlant de l'edat que devies tenir 14 anys, 13-14 anys? Mm. Més o menys, no? No, jo... No em puc queixar, mira, m'ho vaig passar bé. T'ho vas passar bé. Parlem de ja més gran, eh? Més gran, tu ets una persona que desgraciadament perds el marit, te'l vas perdre... Mira, m'agradava ajudar, si podia. Te'l vas perdre jove, eh, el marit? Vale. El marit el vas perdre jove, sí. Eh? L'agost d'aquest any, l'1 d'agost, va fer 41. 41 anys, que és mort. Déu-n'hi-do. I et va canviar la vida totalment, no? De casada només vam viure 26 anys, però que ja es va morir. Però bé, vas viure bé. Jo, mira, he anat fent, m'he ficat en coses i ja... Ens hem de distreure, no? Ens hem de distreure. Oh, i tant. Què hi vols fer? Tu has estat una persona... Amb la mort has de marxar. Sí, sí. Jo sempre dic... Ens ha de tocar un dia o altre, eh? Sempre dic, no te'n creuen ni te'n posen. Quan ve, ve. O sigui, tu tens molt clar que ha de venir. Jo ara dic, com que pel que hi faig, ara només dono feina, ja se'n podrien endur. Oh, però ara estàs molt bé. Oh, sí. Ara estàs molt bé aquí, no? No fa mal res, bueno, perquè he perdut la força. Bé, per això ja no pateixis, que ja recuperarà. No, sí, està bé aquí. Això es va recuperant. Sí? S'està bé aquí a la residència? Sí, està bé aquí. Vaig estar 5 setmanes... Aquesta mosca és... A Berga, però a Berga el menjar, re. Semblava que el deraven tot cru, però molt dolent. Però aquí, aquí menges bé. Aquí es menja bé. Aquí no es pot criticar. Bé, parlem una mica de la joventut. Tu ets una persona que t'agradava molt ballar. Sí. Ballar sardanes, ballar de tot, eh? Jo havia vist sempre ballar. Era la meva distracció, sí. Era la teva distracció. Mana? Era la teva distracció. La teva distracció. Et distreies ballant. Sí, molt. M'agradava molt. I no m'agradava fer mal a ningú, eh? Va, ballar no fa mal. No, però bueno, jo vull dir que de renyines no n'he tingut mai amb ningú, eh? No, ets una persona estimada, ho vam veure en aquesta acte que es va celebrar, eh? Una vegada tenia una dona amb una barbena per banda i es van renyir, i jo, goita, ja us espavilareu. Ja m'atrapareu. No, això sí que no. Allà on veia renyines, jo no, eh? Ets una persona viatgera, has viatjat? Sí, excursions moltes. Amb qui anava? Amb el Rafel. Amb el Rafel, ets de l'època del Rafel, no? L'època que es va muntar a la Llar d'Avis. I ara, després del Rafel, amb aquestes altres excursions que feien, cada any hi anava. A la platja, a Salou, i a Benidorm també m'agradava molt, i a Salou també. Però ara s'ha acabat tot. Ahir el Ramon Maria Rossell explicava que tu regentaves o que coordinaves una mica allà el Mundial. Sí. Vam tenir el cafè
El cafè del centre, eh? Això, sí. El cafè del centre catòlic era allò, eh? Llavors tot el dia allà. Sí. Llavors tot el dia allà. Allà no podies ballar, tot i que... No. Que no? Feien cine el diumenge per la canalla. Feien cine diumenge per la canalla. Sí. I explica'm, a la llar d'avis, tu vas estar a l'època, com dèiem, del Rafel. Eh? L'època del Rafel vol dir els començaments de la llar d'avis, perquè la llar d'avis crec que es va inaugurar el 84, no, potser 84-85, no? I vaig ser de 12 anys allà. 12 anys? 12 anys. I què tal? Bé. I no gaire, perquè no feies gaire escolar. Home, més tard sí, perquè més tard veu i feia inclús la revista, no? Sí, no, no, això. Llavors, aquella revista que vam fer tants anys, mare de Déu. Molts anys, eh? Molts anys. T'hi veies fent revista, tu? T'hi trobaves bé fent revista? Jo sí, m'agradava molt de fer revista. I quin era el vestit que t'agradava més? Perquè vosaltres, doncs, anàveu de can-can, anàveu una mica de tot, eh? Sí, sí. El vermell. El vermell. El color vermell és el que t'agradava més. Allò també ens ho vam passar bé, perquè no ens vam avenir sempre tota la colla, perquè a vegades hi ha renyines i no. Molt bé. I ara a vegades jo soc de broma, i n'hi ha una que també em feia, i dic, què, hem de fer aquí revista, o què? I riu. I riu. Home, aquí... Perquè no camina la Santa Susana, poder-la conèixer. Sí. I no camina. I diu, sí, ja podem anar a fer la revista ara, ja. Bé, des d'aquí una salutació a tots els avis que estan a la residència Sant Josep de Porreig, que comparteixen aquesta estona. Diu que doncs, s'ha tornat a formar una junta allà. Sí. Sí, que ahir van portar un ram i van portar moltes sí. coses, no? Sí, moltes. Estàs contenta? Sí, contenta, jo contenta. I com ho vas viure? Anem? Com ho vas viure? Ahir, com ho vas rebre, aquesta... Jo, molt bé, perquè com que no en sabia res, em va venir tot de nou. I no m'ho pensava, que fos així. No t'ho pensaves? No, no. Com que ningú em volia dir res, ni la meva jove, va dir, jo sé el que faran, però no t'ho vull dir. Bé, l'important és la sorpresa, eh? Sí. L'important és la sorpresa. I em van felicitar tots, i encara avui n'hi ha que treballaven i no hi van poder ser, i avui encara em felicita. Home, i el pastís que van portar sí. era molt bo, eh? Sí. Era molt bo, i el cava... Hi va haver cava, també. No veig res jo de veure's. No veu res? No n'he begut mai. Ah, no? No, com que no n'he begut, i quan hem de celebrar i de brindar, dic, jo ja ho faré amb aigua. No hi tastat mai res, no tasta. A vegades vaig amb festes, i una mica per tastar, dic, no, res. Benedicta, però tu eres una persona que caminaves molt. Caminaves molt, sempre et veia caminant, amunt i avall, i avall, sí. I amunt i cap a l'estació, i cap a... I he caminat molt. I les excursions, ai, les caminades que feia, anàvem totes. Fins quan la feien de nit, també hi anava, sí, sí. Anaves a totes. T'agradava caminar molt. T'agradava caminar molt. Havies practicat algun esport? Mare? Havies fet algun esport? No. Allò de fer, no sé, gimnàsia, natació... Ah, això sí. Sí? A natació hi vaig anar sempre de quan va obrir l'osca. Fins que vaig plegar, i llavors em vaig trencar el braç per aquí i vaig plegar. Però sempre havia anat allà amb l'osca. Déu-n'hi-do. I feia ioga, natació i gimnàs amb el Joaquín. Feia tres coses allà. I a més anava a caminar. No hi ha feia. Per això està bastant àgil, sí, sí. No? Caminar molt, molt.
m'agradava molt. Escolta, parlem una mica de Porreig. Com veus, com el veus el poble de Porreig? Com el veus? Sí, bé. I ara, quan eres més gran, ho feia allà al passeig i ho feia moltes voltes i que és llarg. Sí, aquell passeig va bé per caminar, eh? Aquell passeig va bé per caminar. Això sí que m'agradava. Escolta, i a nivell, per conèixer-te una mica més, eh? A nivell, la cuina t'agrada de tu? No gaire. No t'agrada, t'agrada més menjar. Bueno, si l'he de fer també la faig. Eh? Sí? Quin és el teu plat preferit? Què és el que t'agrada? Mira, jo menjo de tot. No? Però no n'hi ha cap que diguis allò, ara, allò sí. El que no menjo és arròs. Perquè fa molts anys que m'escanyava. I em van portar a Berga i em van dir que es fa, a vegades es fa una pasta aquí i tenia aquí el coll i no em baixava res. I em van dir, la Berga, els metges, hasta les infermeres, no mengis més arròs, no n'he menjat mai més. No mengis més arròs. No. Però bé, però el de més sí, no? Sí, però el de més menjo de tot. De tot. De tot. Molt bé, Benedicta. Que no sóc de gaire plat, això no. Molt bé. Escolta, i saps alguna poesia? Te'n recordes d'alguna poesia? No, mira, en aquest moment... En aquest moment no. Però tu, hi havia pensaments i paraules que vas escriure des del començament... Els tinc tots, els llibres de pensaments i paraules. Tots? Tots. Amb tots has escrit? Que cada mes l'agafava. No, però també tu hi tenies la teva. Sí. Cada any has tingut la teva, eh? M'agradava, però ara ja res. Pensaments i paraules, mans unides. Sí. A mans unides també. I vas també de Càritas. A Càritas? El club de cant de la Iglesia. El club de cant, el club de cant o diguem el... Anar a escombrar la Iglesia. Sí. Que n'hi havia moltes que s'apuntaven i no venien mai, eh? Però s'apuntaven. Només perquè fossin allà apuntades. Diu, saps què em va dir el mossèn quan vaig plegar? Dic, el que has fet tu no ho haguera fet ningú, perquè no vaig faltar ni un dia amb res, eh? Amb reunions i de tot el que es feia, jo cap allà. Aquesta perquè, mosca ens està enredant. Perquè t'has d'apuntar en un puesto si no ho vols creure, eh? Exacte. Val més no fer-ho. Doncs, Benedicta, 100 anys. 100 anys. 100 anys, eh? Qui pogués arribar com tu? Oh, jo dic que ara encara arribareu més amunt. Ah, sí? Clar. Escolta, i el telèfon... Tens un telèfon d'aquests automàtics, també... Jo vosaltres, ara ja arribareu els 200. Home, tant poder no. Bueno, se sap. Però arribar amb salut. Sí. Si no hem d'arribar amb salut, val més quedar-se pel camí. Sí, això sí. Jo ja dic salut, en havia tingut sempre. Doncs escolta, amb aquesta salut dels 100 anys... Nosaltres el que volem és que també sàpigues que la ràdio sempre ha estat al teu costat. Sempre ha estat la ràdio i ara també la televisió. Sí. I des d'aquí, doncs, a la gent de Porreig, digue'ls, si els hi vols dir alguna cosa, la gent t'està mirant. Està bé. Sí, digue'ls alguna cosa. És molt bo, aquest noi. No, a la gent de Porreig que ens està escoltant, què els hi diries? Què els hi vols dir? Jo, per mi, eren tothom bo. Tothom bo. Jo m'agradava fer-me amb tothom i si podíem fer un favor, també el feia, eh? Però no, res més. Renyines, res, eh? Doncs la Benedicta Buixader. Amb la sogra d'ell. Amb la sogra del Romà, tenim aquí el Romà. Ui, amb l'Urdes. Érem molt amigues, molt, molt. Ja veieu, aquí ens coneixem tots i la Benedicta doncs, té molt clar que estem aquí parlant de la seva vida. Una vida que l'hem pogut viure a trossets, nosaltres, però que ella l'ha viscut plenament. Ja bé. Jo no em puc queixar, mira.
Era pobra, però bueno, pobra contenta. Aquestes és les paraules. Diu, jo no em puc queixar. Era pobra, però contenta. Pobra, contenta. Nosaltres hem de dir més. Una persona amable, oberta, participativa i que ha estat a moltes entitats del poble, sempre, sempre al davant, sempre, sempre fent i treballant. I per això, quan el poble li ha volgut fer un petit homenatge en aquests 100 anys, tothom s'hi ha volcat. Ahir la residència era realment plena de moltíssima gent, de moltes entitats que li van voler donar suport. La més important, aquesta medalla que li ha donat la Generalitat de Catalunya perquè ha arribat a 100 anys. Però el més important no és això. El més important és que avui ella, amb aquesta claretat, ens ho pot explicar. Aquests són els 100 anys que ha viscut la Benedicta Bujader Solà. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies.